A Madrid es va disputar dissabte la Copa d'Europa de triatló. Fins allà s'hi van desplaçar tres esportistes garrotxins que van fer un magnífic paper de la competició. Es tracta de Nan Oliveres, que va acabar en cinquena posició, Genís Grau, que va ser desè, i Aleix Domènech. El guanyador absolut de la prova va ser el gallec Uxio Abolín.